Bona tarda a tothom, benvinguts a aquest cicle que sobre la Guerra Civil Espanyola, que conjuntament amb l'Antena del Coneixement organitza el Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant. Quan l'Alfons ens va proposar fer aquest cicle, vam dir l'any 38, per què? Perquè si la guerra comença el 36 i acaba el 39, el 38 queda una mica penjat. Però no, veiem que el 38 és un any molt important per la Guerra Civil, perquè a Catalunya l'any 38 esdevé el centre neuràgic de la guerra. El centre de gravetat del conflicte bèl·lic es desplaça progressivament cap a Catalunya amb el trasllat de Madrid a Barcelona del govern republicà i amb la preparació i el desenvolupament de la batalla de l'Ebre. Aquest desplaçament va fer que els atacs contra el territori s'agreugessin sobretot amb els bombardejos no només sobre Barcelona, sinó també sobre altres ciutats i territoris catalans. Tarragona, Granollers, Lleida, foren escenari d'aquests cruels atacs. Tot i que els bombardejos no poden circumscriure's només al 38, fou aquest any que hi hagué els més importants sobre Barcelona. Foren els dies 16, 17 i 18 de març, per part de l'aviació legionària de les Balears. Fins llavors, les bombes havien caigut a la costa, al port o en indrets no cèntrics, però aquells tres dies de març, per el primer cop, s'atacà al centre d'una gran ciutat, bombardejant-la des de l'aire per ordre expressa de Mussolini, per tal de minar la moral dels republicans. Tres dies seguits, 13 bombardejos, però tres dies de malson per la població civil que va tenir la sensació que l'atac era gairebé continuat, ja que els sistemes d'alarma van quedar inoperants perquè quan sonaven les sirenes es desconeixia si indicaven el final d'una incursió o el començament d'una altra. L'any 38 és també quan es fan els grans esforços per reorganitzar l'exèrcit republicà. L'enfonsament del front d'Aragó i la divisió del territori republicà deixà Catalunya aïllada, situació que va propiciar que per refer les unitats desfetes calien homes, que només podien cercar a Catalunya. Així, el 13 d'abril s'acordava la mobilització de les lleves del 27, 28 i 41. Les del mig ja estaven mobilitzades. Els de la lleva del 41, uns 27.000, tenien 17 o 18 anys. És el que coneixem com a lleva del Vivaró, 27.000. I el 28 de maig es crida les files, les lleves del 22, 23, 24 i 25, destinades, com que era gent gran, destinades sobretot als batallons de fortificacions. I a finals del 38 és quan els brigadistes internacionals retornen als seus països. Llavors, per commemorar aquests ruixats de foc que cauen sobre Catalunya, organitzem aquestes jornades. Avui ens parlarà Alfons Tejero sobre la Guerra Civil, el terme de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Dilluns que ve inaugurarem una exposició que es diu Ruixats de foc, que precisament es parla dels bombardejos, organitzada pel Centre d'Estudis de Vilaseca, que ens ha precedit. I ens parlarà Adrián Cabezas de la defensa de la costa de l'Hospitalet de l'Infant durant la Guerra Civil, és a dir, que les conferències es subscriuen al nostre municipi. I finalment, el dia 26 de març, Josep Sánchez Cervelló, catedràtic d'Història de la Universitat Rovira i Virgili, ens parlarà de la batalla de l'Ebre. Sánchez Cervelló és un superespecialista en els bombardejos. I llavors avui presentarem l'Alfons Tejero, que quasi tothom ja el coneix, però bé, el protocol és el protocol. És de formació autodidàctica i tota la feina que ha desenvolupat al voltant de la història ha estat impulsat per la matèria d'intentar protegir el patrimoni material i immaterial de la terra de la seva família materna. És membre del Centre d'Estudis de l'Hospitalet de l'Infant, va publicar el llibre Recull de les cases antigues de l'Hospitalet de l'Infant, el 2008 Inventari de restes històriques i arqueològiques de la plana del Coll de Balaguer, el 2011 va participar en el llibre publicat pel Ministeri d'Educació Fortificaciones, Intervenciones en el Patrimonio, amb l'article Recuperació del Patrimoni de la Guerra Civil de l'Hospitalet de l'Infant. Ha participat del llibre Camins de Terra, Camins de Ferro, publicats pel Centre d'Estudis, i des de l'any 2008 publica periòdicament articles a la secció d'Història de la revista de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. També va escriure per la revista Sapiens i la revista La Corbella.
sempre al voltant de la Guerra Civil. Ha fet conferències a l'Escola d'Arquitectura de la Universitat Rovira i Virgili i al Col·legi d'Arquitectes de Barcelona sobre el patrimoni de la Guerra Civil. És a dir, que avui tenim un ponent de luxe. Gràcies, Alfons. Gràcies, Marta. Bé, en primer lloc us volia donar a tots les gràcies per la vostra assistència. Vull agrair també a la Regidoria de Cultura i com no, als companys del Centre d'Estudis, l'organització d'aquest acte. No? Estic d'acord amb la Marta de que aquest any, l'any 1938, del qual aquest any es celebra el 80 aniversari, era un any que s'havia de treballar. S'havia de treballar perquè es comprés el 80 aniversari dels fets més importants. L'any 1938 va ser l'any que van arribar els presoners al camp de concentració, al camp de treball. Va ser l'any dels bombardejos massius sobre la vila. L'Hospitalet va ser sistemàticament i especialment bombardejat. Va ser l'any de les fortificacions, va ser l'any en què es va treballar amb més intensitat. S'havien començat el 37, però el 38 es va fer la major part de les fortificacions que tenim actualment, no? Que s'han catalogat últimament. I sobretot va ser l'any de la Batalla de l'Ebre, l'any amb el que es va determinar i es va decidir una miqueta el futur de la Guerra Civil, no? L'any 1936, sí? Bé. L'any 1936 va ser es va produir un cop d'estat. Una cosa que se m'havia oblidat de dir, que això crec que és important. En principi, quan vam programar la xerrada, vam parlar sobre el títol que es va ficar, va ser la Guerra Civil Espanyola a l'Hospitalet de l'Infant, no? Però després, mentre anava preparant, rumiant, li he fet un petit afegit i he ficat alguns rostres oblidats. Crec que era el moment de ficar la cara. Jo cada cop que faig alguna xerrada intento ficar-li cara. La guerra, de vegades la gent que fem alguna xerrada de tant en tant, doncs sempre es parla d'estadístiques, de números, tot això es queda una miqueta amb aquest paràmetre, però la guerra no són números ni estadístiques, la Guerra Civil Espanyola va ser un gran desastre que va viure la nostra societat. Però gent com vosaltres i com jo, com tots els que estem aquí, el que passa que els va tocar viure aquella vida. Jo, sempre que he tingut oportunitat, i així ho he fet, doncs, he ficat la cara, la imatge de la persona de la que estem parlant, perquè sempre és una visió més exacta del que estem parlant. L'any 1936 el que es va produir aquí va ser un aixecament militar. Uns senyors, uns militars, van fer un cop d'estat. Els senyors Franco, Sanjurjo, Mola, alguns estaven quasi desterrats, d'altres els havien enviat a destins fora d'Espanya. Es van fer un aixecament militar contra el govern legalment establert en aquell moment, el govern de la República. Però quina diferència va haver entre aquest aixecament militar i els altres que hi havia hagut abans? Perquè al segle XX ja n'hi ha hagut, i després n'hi va haver més, i durant el segle XIX també hi havia hagut molts. Espanya és un país que tenia una gran tradició de cos militars. Això anava a dojo, va haver molts aixecaments. La diferència va ser que no es va poder sofocar. La República, des del primer moment, quan es va produir l'aixecament militar, doncs va intentar bloquejar les tropes d'aquests senyors que s'havien aixecat, s'havien sublegat contra l'Estat a Àfrica, al nord d'Àfrica i a les Canàries. Van intentar passar, però va ser impossible. Però per què? Perquè des del primer moment, i això va ser determinant per la guerra, dos governs dels més potents en aquell moment a Europa, que era Alemanya i Itàlia, van recolzar des del primer moment el govern del general Franco. ¿Vale? Això va ser determinant pel futur de la guerra. No? I van aportar les seves millors armes i els seus millors generals per apoyar el senyor Franco. No?
Per què ficar la fotografia d'aquest senyor? Doncs perquè aquest senyor es diu Alexander von Schill. Va ser una de les persones que va organitzar el pas de les tropes del general Franco, Mola Sanjurjo, cap a Andalusia. Vale? I quina relació té amb... Per què és important realment amb aquest senyor? Doncs perquè Alexander von Schill, bueno, a part d'aconseguir que passessin les seves tropes a Andalusia, doncs va morir en aquestes muntanyes que també tenim aquí davant, a la Serra de Llagueria. I això és important. Va ser un dels grans herois de l'aviació, va participar a més de 100 batalles, durant batalles aèries, durant la Guerra Civil Espanyola, però va acabar els seus dies a les... Va ser era el cap de l'agregat aeri a Espanya després de la guerra, un dels fundadors de la Legió Còndor, i va morir tot just aquestes muntanyes que tenim aquí al nostre costat. No? El dia, i amb els seus, això és una imatge que vaig fer el dia que vam poder localitzar la creu de von Schill a la Serra de Llagueria. No? Endavant. No? Sí? Ara se sent? Sí? Val. És important. La guerra es va... Sí? Se sent o no? Sí. Sí? Val. La guerra... No, que estan a la taula, estan fent coses a la taula. Sí. Ah, vale, vale, vale. Vale. Ah, es pot pujar des d'allà, sí, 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 sí. És el número 2, Ricard. Sí, sí. Vale, perdona. Ah, vale, vale, vale. No sé si és que estàs massa al davant. Vale. La guerra civil va sorprendre a la nostra gent a Santa Marina. Estaven de festa. El cop d'estat es va produir el 17 de juliol del 36, però bueno, no va ser una cosa imminent. Doncs el dia 18 de juliol va sorprendre tota la gent del poble, es va agafar Santa Marina. Santa Marina era un dia que es festejava abans. La gent passava el dia de Santa Marina o passava al camp. El dia 18 es passava al camp. Allà ens explica la gent, es diu que la notícia va córrer una miqueta com la pólvora, no? La gent es va començar a sentir parlar, hòstia, es veu que ha hagut un aixecament, la gent això no li va agradar molt, es van començar a ficar nerviosos, i bueno, les autoritats locals doncs, van intentar tranquil·litzar la gent, molta gent va marxar, i es va produir, la veritat que bastant nerviosisme, i els hi va aixafar el dia de camp. A Santa Marina era un dia que anava la gent de tots els pobles, Marridors, Masboquer, Hospitalet, Vandellós, Pratdip, tota la gent es reunia en aquell dia, és un dia de camp. L'aixecament va ser desigual. A tot arreu, aquests militars que es van aixecar, no? Doncs a tot arreu no van poder sortir-se'n. No? En uns llocs sí, altres no. Catalunya va estar sempre al bàndol republicà. ¿Vale? Però i a Catalunya doncs, bueno, no va triomfar l'aixecament militar, es va poder sufocar ràpidament. Però el que sí que va passar és que es va desfermar un gran, com diria, es va desfermar una revolució de gran violència. La gent que estava en contra d'aquest aixecament doncs es van rebel·lar i bé, amb gran, jo diria que amb gran violència, no? Els tres dies de, si això va, el dia 21 de juliol, els tres o quatre dies després del cop d'estat, doncs es van crear les milícies antifeixistes de Catalunya. Això era una organització que estava orquestrada inicialment des de la Generalitat, els sindicats, els partits polítics, es van organitzar una miqueta per controlar i buscar tota la gent que ells consideraven que eren feixistes. No? Es van fer, sobretot, el que passa que això ramificava els comitès i n'hi havia a tots els pobles. Va ser com un contrapoder. Els comitès aquests estaven una miqueta per sobre dels ajuntaments i inclús per sobre de l'Estat. Van agafar les armes i van agafar el poder del carrer. La qüestió és que hi va haver comitès, l'obligació, el que havien de fer era fer llistes
controlar tota la gent que ells consideraven que eren feixistes, i a tots els pobles s'han de sentir parlar. I bueno, aquí a l'Hospitalet hi havia hi va haver a molts pobles, a molts pobles hi va haver comitès que eren pacífics, que van respectar la vida dels seus veïns, hi va haver comitès que van ser més violents. Aquí a l'Hospitalet es van fer les llistes, el que passa que es va respectar la vida. Generalment actuaven, no actuaven generalment els comitès, molts es van dedicar a buscar gent de dretes, gent que eren de la CEDA, o gent que eren carlistes, o que eren de la Falange, religiosos, bueno, aquests eren els primers candidats, i en alguns casos, moltes vegades, no se'ls va respectar la vida, malauradament. Generalment actuaven els del poble del costat, vull dir, quan s'havia d'anar a buscar a un aquell feixista que consideraven, doncs no anaven mai a buscar-los la mateixa gent del poble. A Vandellós van anar els del Perelló, aquí a l'Hospitalet van venir els d'Amposta, i així anava. I els d'Hospitalet, doncs, bueno, en principi no sabem gaire cosa, però la gent d'Hospitalet es van respectar. Inclús se parla de que es van crear carnets de la CNT per respectar la vida de la gent. No? A la llista d'Hospitalet hi havia aquestes persones que hi ha aquí. Qui es van ficar a les llistes d'Hospitalet? Doncs la gent que ells consideraven que eren de dretes, que eren la família Mañé. Els Mañés tenien la Guixera, ja tenien un camió, la família Castellví, que tenien... La família Castellví tenia l'estanc i, bueno, i tenien el molí d'oli. Bueno, també doncs, parlava del Chavarría, l'Eusebio Morán, que havia estat guàrdia civil. I bé, més o menys, el que passa que la veritat que doncs, aquí, doncs, per aquests fets, per qüestions polítiques, en principi no va morir. Aquestes persones que estaven a la llista, contràriament a altres pobles, que altres pobles sí que va morir molta gent, doncs aquí doncs, no va morir. No? El primer que van fer, era un dels objectius principals, era liquidar l'església. L'església va ser un dels objectius principals dels milicians, no? I es van anar, de les primeres coses que van fer va ser anar a buscar els rectors i anar a les esglésies. Les esglésies havien de deixar de continuar amb l'objecte amb el que estaven, un lloc de culte, a partir de començar un lloc de caire més civil. Aquí a l'Hospitalet acabava els primers dies, més així ho explicava la meva àvia, els primers dies de guerra doncs van fer cap el que els coneixen els milicians, que aquí se'ls va conèixer amb els matons d'Amposta. Aquí van venir els d'Amposta, per això aquesta translació que hi havia de milicians d'un costat a l'altre. La meva àvia acabava de parir, havia acabat de tenir el meu oncle Enric, que havia nascut el dia 14 de juliol. Doncs va sentir un salabastar i, hosti, què passa? Un cacau al mig de la plaça de Catalunya. I va fer cap, va baixar i va veure que doncs, aquests senyors amb el mocadoret baixaven amb un camió i feien cap a l'església d'Hospitalet. Allà van agafar, primer que van agafar doncs, tot el que era combustible i el que no era combustible. Van agafar els bancs de l'església, els van fotre al mig de la plaça. Tots els llibres sacramentals, els sants, els vestits, tot això se'n va fotre allà al mig i se li va calar foc. Va ser un desastre per dues coses, ja no tant pel valor material que tenien en aquell moment doncs, els llibres, sinó perquè es va cremar una part molt important de la nostra història. L'Hospitalet havia estat parròquia independent entre 1851 i aquell moment, 1936. Doncs tota aquesta història, perquè clar, llibres de naixements, comunions, defuncions, pam, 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 tot això va anar a parar al foc i es va perdre. Irremediablement no es va poder fer res, allò es va cremar, es va perdre i s'ha perdut. I va ser, bueno, afortunadament, llàstima que no hi va haver cap mort, però tot això es va cremar. Anteriorment, bueno, s'han pogut conservar llibres anteriors, que tal com explicaré ara, no? La veritat que l'església es va buidar, es va quedar pelada, i se li va donar a partir d'aquell moment una altra utilitat. A partir d'aquell moment, els 3 anys de guerra, l'església d'Hospitalet es va convertir en un bar. No sé com es devia dir, però no he sentit res, però bueno.
es va fer servir com a bar durant tota la guerra, no? Això és important. A l'església de Vandellòs va passar algo similar. Resulta que ben bé el comitè local també va buidar l'església, va retirar tot el que era tots els vestits, els sants i tot allò, però vam tenir la sort de que es van conservar els llibres sacramentals. Perquè abans, i això és important, perquè imagineu-vos la qualitat del registre que té un llibre sacramental, perquè ara no, però a l'any 36 tothom es batejava, tothom feia la comunió, tothom es casava, tothom comulgava, i bueno, els registres de l'Església eren un document que tenien un gran valor sociològic per a qualsevol societat, no? I aquí ho van perdre tot. Afortunadament, a Vandellòs, encara que una part dels elements es van cremar, doncs es van retirar. La gent, les autoritats locals ja van veure com anava una miqueta el tema i van poder retirar tots aquests llibres i els van guardar en un corral. Tots els llibres sacramentals que hi ha a Vandellòs van passar tota la guerra en un corral. Però això és important ja de cara a la història de l'Hospitalet, perquè entre 1820 i 1851 l'Hospitalet va ser parròquia de Marridoms. I entre 1700 i pico, que són els primers llibres que hi ha, fins a 1820 vam estar a Vandellòs. És a dir, tota la història de la gent, de la documentació d'aquest tipus, la tenim conservada doncs, a Vandellòs, doncs, gràcies doncs, bueno, a aquest gest que van tenir. No? És això que parlava, no? De ficar-li cara a la gent. Això no és una estadística, això és el rector d'Hospitalet en aquells anys. Malauradament sí que va morir gent els primers dies. El problema va ser els tres primers mesos de guerra. Des de juliol fins a octubre pràcticament va ser quan es van produir la part més sagnant de la guerra de cara a la primera repressió que va haver. No? Va morir gent, van morir el que deia abans, els rectors, el d'Hospitalet, el de Marridoms i el de Vandellòs. Van morir els tres, Joan Vinaixa, el de Marridoms, Jaume Forés i Daniel Lacruz. Aquest senyor era el rector en aquell moment, quan va esclatar la guerra aquí a l'Hospitalet, estava Daniel Lacruz, era el nostre rector, i se li havia de ficar cara a aquest senyor, perquè n'hem parlat moltes vegades i al final he aconseguit una fotografia. No? Va morir, ell era de Cali, que és si no m'equivoco és un poble de Castelló, i va morir com tanta gent amb una cuneta. Hi havia la costum de la gent els agafava i els matava i els deixava llançats a la cuneta. No? Doncs aquí tenim una miqueta la història del nostre rector. No? Va morir assassinats també gent que tenien, diguem, que es consideraven gent que eren de les dretes. Va morir Manuel Llorca, era un empresari de Tarragona que venia a fer la temporada de la tonyina. Ja sabeu que tenim l'Hospitalet Tonyinaire secularment, i l'última tonyina que es va explotar va ser aquesta que tenim aquí a la platja de l'Almadrava. Doncs aquest senyor venia, era un empresari, doncs també devia estar fitxat, li van dir aquest senyor és de dreta, es va voltar a la ceda i ja està. I el van assassinar, igual que algunes persones a Vandellòs, no? El Salvador Escoda i el Jaume Escoda, em sembla que era l'estanquer també, ja m'explicaràs. Però bueno, van així, no? També va morir molta gent per qüestions personals. Vull dir, no calia que fossis un líder polític, no? Ni que, bueno, la ideologia era important però relativa. Molta gent va aprofitar per assassinar per qüestions personals. Vull dir, si et dec calés o m'has fet alguna feina alguna vegada i te guardo alguna, doncs és el cas, malauradament, aquí a l'Hospitalet va morir l'Isidre Castellví. L'Isidre, que se deia de Calacinta Aldanya, era una família que vivia a la plaça del Pou. L'Isidre va morir també afusellat a la Cruïlla de Montroig. Fa no gaire també amb uns amics de Montroig, amb una colla que també estem treballant el tema de la Guerra Civil, doncs vam localitzar el paredón on feien servir per afusellar, que també va haver... Doncs, bueno, algunes persones de les que d'aquí d'Hospitalet els portaven a Montroig,
a una zona que hi ha i encara es conserva la paret, no?, on afusillaven a la gent. Van morir militars, també. El Teodoro Gallego era carabiner. Sabeu que aquesta caseta d'aquí, molta gent segur que us en recordeu d'ella. Ja és a la plaça de la Marina, actualment no està. El Teodoro Gallego era el cap dels carabiners. Els carabiners són els que guardaven la costa i la Guàrdia Civil el que guardava l'interior. Doncs la costa, el contraband i tot això es controlava des d'aquesta casilla d'aquí, almenys a la zona aquesta. No? Ell era una persona que era de dretes o, bueno, doncs ja està, també estava a la llista i el van matar. Aquest senyor va morir a l'Ametlla de Mar. El van agafar perquè molta gent va intentar marxar. Quan va veure com anava el tema, doncs el que va poder va fotre el camp. Però va morir a l'Ametlla de Mar i el va matar un tal Cosarnau Farnós, em sembla. Aquest senyor, acabat al final de la guerra, va ser jutjat i ajusticiat per aquest assassinat. I va morir César Gimeno, també. La història de César Gimeno va ser una mena d'epopeia. Aquest senyor era una família que són de Mora, però va fer cap aquí, bueno, tenien la casa, va ser les primeres cases turístiques que es van fer a l'Hospitalet, no? I, bueno, doncs ell va... el van venir a buscar, perquè també pensava que era objecte de ser de dretes, i, bueno, el van agafar, va passar una epopeia, es va escapar, i, bueno, va ser una autèntica... Finalment va anar a parar a un vaixell presó que hi havia a Tarragona, però això es feia molt, Les presons estaven plenes, no? Doncs es van habilitar els ports, es van fotre vaixells de càrrega i dius, oh, vinga, fotre gent. I allà mateix es jutjaven, s'ajusticiaven si convenia, no? César Gimeno, que molts de vosaltres les coneixereu perquè té un carrer a l'Hospitalet, no? El comandant de César Gimeno davant del port. Doncs, bueno, una miqueta és la història d'aquest senyor. I un dels fets característics que ha distingit l'Hospitalet de la resta de poblacions i durant la Guerra Civil Espanyola ha estat el tema de l'aviació. L'Hospitalet, ja ho he dit abans, és un poble que va ser sistemàticament bombardejat. Molt que la majoria dels pobles del seu tipus, no? He fet un estudi de tots els avions que van bombardejar l'Hospitalet, però durant la Guerra Civil ja he dit que els senyors Hitler i els senyors Mussolini doncs, van fer un cop de mà al senyor Franco. Doncs, i, bueno, en aquell moment van enviar el millor de la seva aviació, els millors pilots que tenia. Va enviar, a la Guerra Civil Espanyola es va muntar la Legión Cóndor, que eren els alemanys, i l'Aviazione Legionaria delle Baleari, l'aviació legionària. Aquesta és la que va portar, la que van enviar als italians. I van convertir la Guerra Espanyola en un camp de proves. Això s'ha dit moltes vegades, però és cert. Ells van enviar els seus millors pilots, també en part per a col·laborar Franco, que era un règim feixista d'aquell moment, doncs per fer un camp de proves. Dic, escolta, nosaltres recolzarem aquest senyor, l'apoyarem el que convingui i anirem fent proves. La Segona Guerra Mundial ja se'n sumava, la cosa estava, ja ho tenien clar ells, i van enviar els seus millors pilots. De la Legión Cóndor, bàsicament van fer servir, per bombardejar Hospitalet, van fer servir tres tipus d'avions. El Heinkel 45, sí? I el Heinkel 59. El més conegut aquí, el que recorda més la gent, és el Heinkel 59. Són els hidros, els famosos hidros de Mallorca, els famosos hidros que venien de Pollença, no? Era un avió que no portava molta quantitat de bombes, però, bueno, atacaven en grup. Els hidros, la gent els coneixia, que segur que n'heu sentit parlar, de que es parlava dels isidros. La gent també són bastant catxondos, no? I de vegades les coses molt sèries, doncs les... I li van començar a dir que venen els isidros o que venen les paves, o que ve la pava. Era el nom popular amb el que es coneixia els atacs d'aviació, no? Eren bastant fotuts els hidros, el Heinkel 59. Per què? Sortia de Pollença. Ells bàsicament sortien de Pollença, són Sant Joan, Alcúdia, tots els ports, tot des de l'illa de Mallorca. Però aquest era especialment fotut
perquè com tenia molta autonomia, ell sortia carregant de Mallorca, ell sortia de Pollença amb tota la càrrega, pum, sortia a fer el tom, fer el tour, igual sortia a Reus, Tarragona, anava fent el tom mentre li quedaven bombes, acabat feia Cambrers, Montroig i Hospitalet, pam. Però si li quedava alguna bomba, la gent, imagina't, a les 3 del matí t'han despertat perquè ve un avió, tu t'aixeques, ja venen, doncs te tornes a agitar. Però aquell senyor, si li quedaven bombes, tornava a ficar la mar una altra vegada, es quedava allà i com podia, si feia bona mar, doncs tornaven a despegar, a tocar la pera a la gent, a la població, si una altra vegada. Va ser molt bèstia tot el tema de l'aviació, perquè va ser la primera guerra on es va atacar contra la població civil. Fins ara totes les guerres que hi havia hagut en aquell moment era sempre contra objectius militars. A la Primera Guerra Mundial els avions no xutaven gaire perquè era molt senzillet, no estaven molt desenvolupats els aparells, no podien agafar molta càrrega tampoc, però entre guerres ja els italians allà a Abissínia doncs ja van començar a utilitzar l'aviació i bueno, aquí a la guerra d'Espanya doncs aquí ja es van desfogar, no? I bueno, els hidros eren, doncs, va ser un dels que van veure més i que més recorda la gent aquí de la nostra terra, no? Els Henkel 111, aquest és un altre avió que va fer cap aquí. D'aquest tenim una història, hi ha una aventura amb un Henkel 111 perquè això és un bombarder. Era l'avió que tenia també de la Legión Cóndor Alemanya i això és un bombarder, tenia més capacitat, mentre els altres tenien una capacitat que havien 4 bombes de 250 quilos, aquest ja carregava 8, i si s'ajuntaven uns quants, doncs bueno, van ser aquests els responsables dels grans atacs sobre Barcelona i tal i qual, no? I després tenim el Savoia italians, el Savoia 79 i el Savoia 81. Això és de l'aviació legionària italiana, el senyor Mussolini. També van actuar algun tipus d'avions més. Si veieu aquests petits que hi ha per aquí, això són, amb els alemanys anaven els Stukas, els famosos Stukas, i amb els italians anaven el Fiat, no? Eren avions de molta, bueno, anaven protegint aquests grans avions que tenien molta càrrega, però tenien poca, es podien defensar malament. Aquells sortien, bombardejaven i ja està, no? Hi ha un... perquè es feu una miqueta la idea de la importància que va tenir els bombardejos sobre la nostra vila, us faré... ho he apuntat aquí. He fet també una relació de tots els bombardejos que hi ha hagut sobre la província de Tarragona, perquè es feu una idea del que ens va passar i del que va patir la nostra gent, que últimament és del que es tracta. Tarragona va patir 175 atacs. Sembla que 120 Sant Vicenç de Calders. Sant Vicenç de Calders sortien 3 vies de ferrocarril i pim-pam, això era... si hi havia concentració de tropes, si hi havia xarxes de comunicació, si hi havia combustible, si hi havia fàbriques, pim-pam, ells a sac anaven, no? Per això Sant Vicenç de Calders va patir 120 atacs. Em sembla que van ser 100 Reus, Tortosa, 80 atacs, i en cinquè lloc a la província de Tarragona, a l'Hospitalet de l'Infant. Hòstia, com pot ser això, no? Hòstia, un poble que en aquell moment tenia 400, 500 habitants, doncs l'Hospitalet era un nus té comunicacions. De l'Hospitalet sortia l'actual carretera de Mora, la C-44, que surt de la vila, doncs puja fins a Mora. A l'Hospitalet es va establir durant la Guerra Civil la intendència. Això també la gent gran ho explica molt. A l'Hospitalet es va establir la intendència. Vull dir, molts de les coses, dels elements que es feien servir per a la tropa a la Batalla de l'Ebre, doncs estava emmagatzemats aquí. Molts dels magatzems d'Hospitalet es van fer servir la gent, doncs clar, l'aviació nacional va dir, bueno, vosaltres teniu un lloc on hi ha nus de comunicacions, aquí teniu tot el que necessitem, concentració de tropa, ja us ho explicaré, va arribar això, una població de 4.000 habitants, es va multiplicar per la població, doncs va ser objectiu fonamental de l'aviació feixista. I així ho van fer, no? 60 atacs. Ells entraven bàsicament per dos llocs. Mira, això d'aquí és el riu Llastres. Ells entraven, aquí he pintat un avionet, doncs ells entraven pel riu Llastres, ho remuntaven, perquè de vegades els Henkels aquests eren avions petits,
I ells anaven a buscar el pont d'entrada de l'Hospitalet i el pont del ferrocarril. ¿Vale? En canvi, si volien bombardejar la població, doncs s'anaven, entraven per la zona de la plaça de la Marina, el que és el BU actualment, i entraven recte per aquella zona. Doncs entraven i des d'aquí, quan entraven pel BU, doncs, la zona del port, ells penetraven i bueno, per això van bombardejar doncs, des del Vista Mar, el Xavarria, fins a tota la part central de la població i l'estació fins a dalt les masses d'edats. Vull dir, tota la part que era poble es va morir i aquesta és la zona per més o menys per on entraven ells. Això va obligar a la població a defensar-se. I com s'havien de defensar doncs, els pobres en el poc que tenien? Doncs fent refugis. Molta gent del poble, això també ho explica la gent gran, van fotre el camp d'aquí. Aquí no es podia viure quan va començar els bombardejos massius. La gent va marxar als trossos. El que tenia un tros a Vanessa Park o el tenia al Miami o on fos. La gent va fotre el camp d'aquí. Hi ha molta gent que es va quedar, però molta gent va marxar. Però clar, es van fer molts refugis. El poble que més bombardejos va patir va ser l'Hospitalet, però a Marridoms també hi van caure 3 bombes. Perquè feu una miqueta la relació. Perquè a Marridoms estava Lister, que era el cap del 5è cor de l'exèrcit republicà. Que era un personatge que Lister va establir a Marridoms, em sembla que les comunicacions. I bueno, doncs, ho van detectar, el sistema d'espionatge franquista ho va detectar i els va matxacar. Bueno, se'n van fer una pila de bastants refugis, abans d'allò no va ser bombardejat. Això anava una miqueta per necessitat, no? Per exemple, això és el dia de la descoberta del refugi, que encara que no es va fer servir el refugi de Vandellós, però perquè no va haver bombardeig, però es van fer servir. Jo què sé, Tivissa no va tenir cap bombardeig, zero. Ni una bomba va caure a Tivissa. Per què? Perquè a Tivissa era Serrano Sunyer, el cunyat de Franco. Això sempre s'ha dit també. Tenia la família allà, tenia els parents, i doncs bueno, ningú va bombardejar. A Tivissa no va caure ni una bomba, no? I a l'Hospitalet, clar, com aquí s'ha bombardejat, doncs la gent se van fer, això és un refugi de tros. Això és el refugi de l'estació. Bé, això són unes imatges que són bastant, a mi em van impactar, la veritat. Estic molt content d'haver-la pogut recuperar per diferents fonts, un dels arxius italians, que després també hem pogut recuperar alguna informació d'alguna publicació que hi ha fet. Això és l'Hospitalet durant la Guerra Civil Espanyola. Aquesta imatge que veniu, tinc dos, és el moment exacte que el poble és bombardejat. Si mireu aquí, això és el riu Llastres, aquí tenim el port esportiu, i no es veu... Totes aquestes... Ui... Tot això que veieu aquí, aquests núvolers que es veuen per aquí, això és l'impacte d'una bomba. Els militars això ho tenen, no s'improvisa res. Els militars quan atacaven una vila, com el cas d'Hospitalet, doncs ells feien una fitxa, deien bombardejarem Hospitalet i anirem a buscar l'estació. I aquí es veu perfectament què és el que anaven a buscar. Comencen les bombes aquí baix, tota aquesta zona, tot això que així són els impactes de la bomba. I aquí ells van agafar l'estació, la línia del ferrocarril i van acabar pràcticament a la Sentiu. És una foto bastant bèstia. I aquesta foto per mi té un doble valor, que és que la veritat que hi ha bastants impactes. Vull dir que aquí devien venir 3 o 4. Això és de l'aviació legionària italiana. Això és un bombardeig italià. Això és molt bèstia perquè això és del bombardeig del 31 de juliol. Aquell dia va morir una noia amb aquest bombardeig, que va ser la Maria Escoda. Se li havia de ficar cara. N'he parlat moltes vegades de Maria Escoda. Maria Escoda és una noia de Marridoms. Ella va venir a l'Hospitalet a canviar. Això es feia molt. Els soldats, aquí a l'Hospitalet hi havia molta concentració de soldats i la gent dels pobles s'anava a canviar. Jo que sempre sentia que els mariners d'Hospitalet, i aquí hi havia molta llagosta, doncs ho canviaven per altres coses que els hi feien falta. La Maria Escoda va baixar de Marridoms a canviar a Calafiga. La Calafiga és una mena de bar, diguem, una posada que hi havia al costat de l'estació. I aquell dia va quedar canviant amb els soldats.
I va tenir la desgràcia, la pobra, que va caure, ella va morir el 31 de juliol. I si mirem amb una miqueta d'atenció aquesta fotografia, crec que el fotògraf, l'aviador, va fotografiar el moment exacte que moria, que es bombardejava Calafiga. La fotografia és bestial. Aquesta és una altra imatge d'un bombardeig sobre l'Hospitalet. Veieu? Aquí comencen. Comencen pràcticament a la mar, van pujant, van remuntant. Això, diguem, és la via Augusta. Tot això és la part de l'església i ara va continuant l'estació fins a dalt, fins a bombardejar els trossos. Aquest és el bombardeig del 2 d'agost, va ser un dels bombardejos més sagnants. Va ser dels dies que més gent va morir. A l'Hospitalet van morir, sembla que eren 14 persones i 27 ferits. Poca gent, realment hi ha poca notícia de que va morir poca gent. El que passa és que hi havia tanta concentració de soldats que la majoria de la gent que va morir eren soldats, la majoria de fora. Però bueno, aquest dia van morir 4 o 5 persones, que bueno, tenim els noms i s'ha pogut recuperar i tal, però va ser un dels dies més bèsties, perquè no només van bombardejar el nucli urbà, sinó que a més van bombardejar el camp de concentració. El camp de concentració hi havia 2.000 persones, 2.000 empresonats, doncs ja m'explicaràs. Quan van començar a tirar bombes allà, doncs allò va ser una escabetxina, va ser un desastre. Però la foto, la veritat, tot això que es veu aquí, tot això que veieu aquí són les ombres de les bombes. Imagineu-vos el pepinazo que devien fotre i l'alçada que va agafar. Això és un atac que es va fer ben pel matí i bé. I bueno, n'hi ha unes quantes més, aquestes d'un sabó, i això és el Coll de Balaguer. Si us fixeu, aquestes són les voltes del Coll de Balaguer, aquí estaven les fortificacions, i això són les fotografies dels impactes sobre el nostre territori. Aquesta és del 7 de desembre, aquesta és una altra bombardeig el 21 de febrer, aquesta no es veu molt bé, aquesta és una altra del 22 de febrer del 38, abans de la batalla de l'Ebre. Aquí no es veu molt bé tampoc, perquè la informàtica no és el meu i he fet el que he pogut. Tot això són els impactes sobre el barranc de les Forques. Tot això són impactes de bomba. Això hi ha el Tardet, no?, que es veuen les ombres per aquí a la dreta. I més fotos del Coll de Balaguer. Aquí estan les fortificacions. Tot això són els búnquers aquells que es veuen, les casamates que es veuen quan pugem. Aquí la carretera antiga, aquí... Tot això és la zona de la tèrmica, etcètera. Però les fotos són brutals. Això, més fotos... Aquesta foto és de l'abril del 38. Bé, dit això, clar, la gent del poble, doncs, molta gent va marxar al front. L'Hospitalet va perdre població perquè molta gent, la gent que els havia tocat la guerra per la Quinta, doncs a la Quinta, per la seva Quinta els hi va tocar, no? Però molta gent van anar perquè van anar voluntaris. El meu avi va anar, se'n va enrolar voluntari, va deixar aquí el meu oncle la canalla i va fotre el camp. Sí, molta gent va anar a lluitar contra el cop d'estat feixista. Tothom va ser un acte una miqueta de vegades romàntic, no? Però molta gent va deixar casa seva. I aquesta foto són gent d'Hospitalet a Madrid. El meu avi... ja que estic aquí, aprofito. És el senyor del barret de plat i el cigarro. És aquest també. Són tots d'Hospitalet, la veritat. En faig propaganda. Però n'hi ha els més, n'hi ha els quants més. Però bueno, aquí són el Pepo, Bernet, el Joan Castellví... Ai, no me'n recordo ara, però de vegades també em costa una miqueta. Però bueno, són gent del poble que se van trobar, mireu, encara es veu el cartell aquí, evacuat Madrid, i se van fer la foto. Bargalló, el deixava, ve el Radín, pare de l'Adami, que me'l deixava, però bueno, la foto és de l'Adami, que és impressionant, també. I aquesta fotografia, doncs també, tornem a trobar, aquesta foto se la van fer també gent d'Hospitalet. El meu avi, el Pepo, Joan el Gran, que és Joan Castellví, bueno, una colla d'Hospitalet que és bona, que es van fer unes quantes fotografies, no? Això són fotografies que enviaven ells des del front, i aquests tres d'aquí de l'esquerra són els tres companys, tres castellvius d'Hospitalet que estaven al front de Madrid,
I així, bueno, van enviar diferents fotos del seu pas de la guerra i el temps que van estar de tropa. Ells sobretot van estar destinats a això. Ells, tots els d'aquí van estar a la batalla de Brunete, però van destinats també a Vallecas i Vacío Madrid. Això és el que expliquen ells. El curiós d'aquesta foto d'aquí, que són quatre, els quatre es diuen Castellví, els quatre són d'Hospitalet, i només hi ha dos que són... Això és el... Bueno, molta gent, el Prudencio, els dos Castellvís, els Cusins i el Quicot. El Quicot era un paleta d'Hospitalet, també, no? Gent jove, canalla, doncs vinga, cap a Madrid. Bueno, els va tocar la guerra. Aquella foto és una altra. Però bueno, jo crec que s'havia de... Una cosa que tinc notícia, el que passa que realment no he arribat a saber gaire cosa, és el tema dels refugiats bascos. Durant la guerra, conforme van avançant la guerra, doncs anaven caient als fronts, no? Franco, amb el seu superexèrcit, doncs va anar fent caure els fronts. Va caure el front del nord, va caure el front d'Aragó, i pim-pam, la gent s'anava replegant, vull dir, no es quedaven a esperar que arribessin, no? Doncs aquí, a Vandellòs, al nostre terme, van arribar 108 refugiats bascos, que a més es mantenien en les aportacions privades. La gent del poble ficava els seus calerons i aquesta gent s'anava mantenint. Va augmentar, amb aquest full, ja ho diu aquí clarament, la població, 108 persones, i va passar de 2.000... Bueno, no sé ben bé, però van arribar 108 persones. D'aquí de l'Hospitalet, si algú... Si mai en sap alguna cosa, no he arribat a saber res dels refugiats bascos, però bueno, jo m'imagino que també... Però no he sentit parlar, és una cosa que tinc curiositat, no? I bueno, un dels altres dels fets, que d'això ja n'he parlat moltes vegades, però s'ha de dir, un dels fets fonamentals durant la Guerra Civil Espanyola va ser el tema de la defensa de Costa. Tots de vosaltres estem familiaritzats, no? Que vas a la platja, de la platja te vas a Cadaloques, no? I a Cadaloques, doncs, allà trobes la platja dels búnquers que hi ha, no? Abans al poble n'hi havia alguns. Bé, la qüestió és que la costa, la nostra costa, es va defensar. No parlaré molt perquè la propera xerrada, la de l'Adrián Cabezas, del dilluns que ve, aquest tio és molt bo, també, aquest tio és bo, i ell ens ho explicarà molt bé. La qüestió que tots hem vist els búnquers que tenim, i això té un sentit. Ja he dit que Franco, el seu aixecament va tenir èxit a Mallorca. Aquí no, a Catalunya no, però a Mallorca sí. Però imagineu-vos el que suposa a la meitat de la Mediterrània una illa com la de Mallorca a la seva disposició. Mallorca era un transatlàntic. Allò era un portaavions al mig de... I clar, Franco ràpidament va establir a Mallorca la seva base aèria i la seva base naval. I des d'allà es va començar a atacar. Aquest vaixell que tenim aquí, el Canàries, es va fer molt famós perquè va ser el primer que va bombardejar la costa. I va anar a la badia de Roses, allà hi havia un port, es va ficar al costat sense cap tipus de protecció, pim-pam, pim-pam, va començar a atacar el port de Roses, va fer caldo el port, els vaixells que hi havia... Bé, tot això els va servir a la República per adonar-se que Franco estava a Mallorca, ells no tenien cap tipus de protecció, no tenien cap tipus de defensa, i que obligatòriament havien de començar a defensar-se, perquè Franco podia no només trinxar tota la costa, sinó que a més podia desembarcar tranquil·lament, sense cap impediment. No estaven preparats per a tenir un atac feixista. Doncs això és el cas del Canàries. I bé, no m'estendré, però es van fer, això són plans originals de les primeres actuacions que es van fer, però dins d'aquest grup de fortificacions de defensa marítima es va fer aquesta bateria. Això és la famosa bateria del Coll de Balaguer, que tots heu vist, no? Quan puges des de l'Ametlla, tothom ha vist aquesta. Doncs això es va fer en el primer procés de defensa de costa. Aquesta es creuava amb la de l'Ametlla i la de Salou. Creuaven el foc i feien pràcticament impossible un desembarcament sobre la costa. Després es va fer la de la bateria del Torrero, que és la que hi ha a sobre del càmping Templo del Sol, no? És aquell que l'ha sortit, sí, el Templo del Sol. Doncs allà hi ha unes fortificacions, que també és una bateria d'artilleria,
I com no, doncs, bueno, tot aquest està dins de la central, els de Cadalocas, aquests són aquells, tinc una foto només, vull treure una foto, aquests són aquests que hi havia a la plaça de la Marina, encara estan, sembla que encara estan colgats allà, hi havia un, diguem, un búnquer al mig, al mig del poble, no? Bueno, es va fer sota aquest concepte, no? La guerra va avançant i un altre dels fets fonamentals de la nostra vila va ser les famoses fortificacions del Coll de Balaguer, no? Que ara, doncs, bueno, estan catalogades i, bueno, s'ha fet un treball fantàstic en aquest sentit, de catalogació, protecció i, sobretot, posada en valor, no? La guerra avançava, eh? Sí que s'havien fet fortificacions per defensar la costa, però en principi es va quedar així. 37, sobretot el 37 es va fortificar la costa. Però Franco anava avançant i a l'abril del 38 Franco arriba a Mallorca, ocupa Lleida. Bé, Catalunya va quedar tancada, com una illa, va quedar encerclada. Vull dir, per tot arreu. Va caure el front d'Aragó, Catalunya va quedar totalment aïllada a l'abril del 38. I la frontera, el front, la separació que hi havia entre les tropes republicanes, que eren les catalanes, la de Catalunya, amb l'exèrcit de Franco, es va quedar aquí, separada pel riu Ebre, pel riu Segre i la Noguera Pallaresa. Això era la frontera de Catalunya en aquest moment. Va quedar protegida pels tres grans rius de Catalunya. I, clar, l'única manera que tenien de defensar Catalunya, bueno, l'única manera que van tenir va ser fer línies fortificades. Ells van agafar i van dir, doncs mira, ara doncs fortificarem fent grans cinturons. El primer, la L1, anava d'aquí des de Tortosa fins al Pirineu, el L2 fins a la Seu d'Urgell i naixia a Tarragona, i el més important per nosaltres, aquesta d'aquí, que és un ramal que es va fer de la línia de la L2, que és el ramal del Coll de Balaguer. Però per què el Coll de Balaguer? Diu, se li va donar un tractament especial. Perquè el Coll de Balaguer és un espai estratègic. Ho he dit 50 vegades, però és un pas que té un gran, sobretot des del punt de vista militar. És un coll d'ampolla. Ara no, ara es passa amb autopista i vinga, es passa ràpid, però abans era un coll d'ampolla. No era molt alta, però era molt revirat, no era molt alt, però vull dir, si tu volies pujar, el Coll de Balaguer, diguem-ho d'una manera, és la porta de Catalunya. Si tu volies entrar a Catalunya, havies de passar per tots pel Coll de Balaguer. I era un pas que diríem, a totes les guerres on t'hi aguixareu, la Guerra del Segador, la Independència, la Successió, la Guerra Gran, totes les guerres n'hi ha hagut cacau al Coll de Balaguer, i això va passar el mateix a la Guerra Civil Espanyola. Però, a diferència, i tornem a ficar una altra cara, a diferència de les altres guerres, de la primera línia de fortificació que van fer els sindicats, la gent pagada, a diferència d'això, la segona fase de fortificacions la van fer els presoners, i això és una cosa molt important. A l'Hospitalet es va clavar un camp de presoners el dia 14 d'abril, que va estar més de 6 mesos. Van ficar més de 2.000 presoners aquí, treballa que havien de fortificar. És que, mira, on tenim la gent que ha de fer aquestes subfortificacions, que s'han de fer ràpid, molt grans, i era un treball molt ambiciós, qui les ha de fer? Els nois aquests que tenim al front? No, però si aquests senyors estan lluitant a Vallecas. Les quintes estaven enrolades i tots estaven a la lluita. Doncs van dir, blanco i en botella. Les presons estaven plenes, la presó de Sant Miquel de Reis de València, la presó de Montjuïc, les xeques de Montjuïc, les presons de Model de Barcelona, Barcelona estava ple de presoners polítics, a València estaven els de Terol, bueno, els van agafar tots, els van fotre borregueros, iau, tots cap a l'Hospitalet. I aquí, doncs, aquest senyor, Manuel Astorga Bayo, aquest va ser el cap del camp de concentració de l'Hospitalet de l'Infant. Una persona que el més fi que he sentit d'ell, que va ser un sanguinari, un sàdic. Una persona molt dura. Va morir molta gent a aquest camp de concentració, segons els testimonis.
Manuel Astor Gavallo era de Madrid i bueno, va ser el primer cap del camp. El trobem tres mesos després en un altre camp de concentració i també els testimonis són duríssims. Els sotcamps del camp de concentració era Anastasio Sánchez de Monroy. Aquest senyor es va fer molt famós per dues coses. Primer, perquè va ser la mà dreta de Manuel Astorga, i perquè després, bueno, van a, als mesos de amb tants bombardejos, van decidir fer un camp a Genesies. Un anexe del camp d'Hospitalet es va fer a la masia de Genesies. 400 presoners, més o menys per fortificar, fent la carretera de Gavà i tot allò, no? I ja van ficar a Anastasio, ja van cap allà. Però aquest senyor es va fer molt famós per un llibre que algú de vosaltres sonarà, que es diu Soldados de Salamina. No sé si n'heu sentit parlar, el llibre. El Soldados de Salamina parla de la història dels fets de Collell. Els fets de Collell, molta gent ja anava desbandada, anava en retirada, però encara tenien els presoners, no? I es va donar l'ordre d'afusellar la gent abans de creuar la frontera. La persona que es diu que va donar l'ordre, segons el llibre de Cercas, va ser Anastasio Sánchez Monroy. El van tenir durant molts mesos aquí, al camp de persones duríssimes i d'un currículum espantós. Aquí el tenim, és el que diem, no? Una fotografia amb la dona a la canalla. Aquesta foto ja se la va fer a França i va salvar la vida i va morir de vell. El camp de concentració, doncs, bueno, tenia una miqueta, no? Això és una foto posterior que hem fet amb una fotografia, el més antic que hem trobat, un vol. I bueno, el camp de concentració, 2.000 presoners aproximadament. Ja he dit que van venir persones, de, sobretot molt religiosos, molta gent, i sobretot presos polítics, bueno, va ser un desastre. No? Però bueno, va haver molta gent, es parla de que van tenir el bisbe de Terol, el van tenir en un corral d'Hospitalet tancat. Alguns testimonis que parlen d'aquesta història, el bisbe de Terol, que va estar aquí tancat, que aquest va ser dels que va morir, desgraciadament, als afusellaments de Collell, no? Doncs, bueno, va tenir el seu pas per aquí, es diu, perquè hi ha moltes coses que es queden. Això és una miqueta el plano actual d'on estan el camp de concentració. Això ja l'hem superat una mica, però, bueno, servia per a... no m'ha donat temps de fer-ho millor, però bueno, poc o molt, doncs, sí que tenim ubicat on estaven col·locades totes les coses del camp de concentració, no? Ara sabem que, per exemple, aquí, mira, tirarem enrere, això de la tecnologia, doncs aquí ja sabem que les cuines estaven en un altre lloc, bueno, a base de recollir testimonis de presoners, doncs, s'ha pogut recomposar una mica, però bueno, més endavant. És això que deia dels testimonis, no? Una de les coses més xules que té això de fer cosetes del tema així històric és que hi ha anat recollint alguns testimonis. He recollit, jo crec que fins ara hi havia quatre... tot el que sabem del camp de concentració, tot ho sabem pels testimonis. La gent que abans de morir o durant la seva vida han anat publicant, han estat explicant la seva història al camp de concentració, no? Però hem tingut la sort que un senyor, Ángel Díaz Cuella, doncs, abans de morir, doncs va escriure les seves memòries. Va fer un llibre, té 250 planes, un llibre interessantíssim, perquè aquest senyor doncs, va tenir... doncs, bueno, el van agafar al principi de guerra amb 18 anys, vull dir que acabava d'entrar a la universitat i es va passar els 3 anys el pobre fortificant. Però va estar uns mesos aquí a l'Hospitalet. Hem tingut la sort de poder recollir tot el seu pas. Ens explica molt minuciosament tot el que va fer, tot el que va passar i com va anar la història i la cruesa i la duresa del camp de concentració. Però l'Àngel es va fer unes fotos l'any 81. Va venir amb una neta i la seva dona. Jo és el que li he ajudat, perquè ara estem fent, ara, si no passa res, estem col·laborant amb un documental que recollirà la història de l'Àngel, però jo els he fotut un cop de mà fent les localitzacions. Em van dir, hòstia, Alfons, a veure si em pots fer... Jo t'enviaré les fotos que va fer mon pare l'any 81, a veure si me les localitzes, no? I va explicar un a un tots els llocs on havia estat ell, no? I ens parla, doncs, bueno, si això és el... Això és el cementiri, com estava l'any 81. Aquesta és la paret on afusellaven a la gent, i així ho explica. Això és la punta del riu, que bueno, té diferents experiències, la Casa dels Lleons. Això és,
Això són les cases dels presoners a la masia de Genesies, perquè quan va sortir d'aquí doncs va anar cap a Genesies. Ell va ser dels que van estar a Genesies i explica doncs, bueno, el seu periple per la vila, no? Això és, ells diuen que van fer tot el camí del Tor, bueno, etcètera, etcètera. Bueno, és una cosa interessantíssima que ara estem doncs, treballant i en acabat els van enviar al camp de Genesies. No? El tema de les fortificacions és important. No simplement diré que tots aquests presoners van vindre aquí a fortificar. Ells van vindre a treballar. I dins d'aquest projecte de fortificació del Coll de Balaguer, doncs, si van estar, doncs, els mesos que van estar aquí, es van... simplement diré que es va planificar un camp de batalla de manual. Es va agafar el Coll de Balaguer, tota la plana d'aquella, i es van fer polvorí, tot el que va fer falta per defensar-se d'un exèrcit de Franco. Franco havia d'entrar a Catalunya amb 100.000 soldats. I simplement doncs, bueno, van fer tots els tipus de fortificacions i bateries d'artilleria, bateries antiaèries... Bueno, es van fer 50.000 planos que a poc es van recuperar dels diferents arxius d'Àvila, Salamanca... Bueno, a poc tot això, els planos d'Hospitalet van sortint. Falta un de general, però bé, poco tard... I n'hi havia també, això ho he dit abans, hi havia destinats uns 1.500 soldats, artillers, la majoria, van a planificar i ajudar les fortificacions. Això d'Hospitalet va arribar entre els 2.000 i pico presoners, més la gent que hi havia aquí destinada, doncs es calcula que hi havia al voltant, va arribar a moments que hi havia pràcticament 4.000 persones, el poble va estar... I bueno, també els soldats eren gent jove, hi ha gent jove, i també tenien temps i s'entretenien, i van agafar, això és una de les plaques que vaig trobar en una caseta, doncs ells se van entretenint, doncs, ficant allà, doncs això, aquí va estar fulanito i menganito, els grafitis de l'època, doncs ells ho feien així, aquí tenim un grafiti de l'any 38, i aquí explica, aquí lucharon los bravos soldados contra el ejército fascista y el nom de tots els soldats que van estar allotjats en aquesta caseta. I va, no diré res més, es van fer refugis, polvorins, bé, un camp de batalla, trinxeres, quilòmetres de trinxeres, vull dir que van estar, en 6 mesos van fer una obra monumental, la veritat, i de fet això, no és gratuïta, els més de 400 elements que es van catalogar. No? Trinxeres n'hi ha de ciment, de pedra, picades a la pedra, del que vulguis. Tenim tota la gamma del món de trinxeres, pot dir, hi ha quilòmetres de trinxera, de pedra seca, aquí van treballar bons margenadors i dipòsits d'aigua, perquè aquí si una cosa ens falta és l'aigua. No? Ells anaven fent, sí, fortifiquem, però hi ha dipòsits de tot arreu perquè feien falta. I això també seré breu, perquè això és un dels temes que es tractarà en la següent xerrada. Això és una cosa interessantíssima que es va descobrir l'Adrià Cabezas remenant en un arxiu històric. Va descobrir un arxiu brutal, no?, on explicava un pla de desembarcament que va projectar el general Franco amb Cardona i Moreno, que era el cap del bloqueig de la Mediterrània, i bueno, l'almirant general de la Marina franquista per desembarcar a l'Hospitalet. És un plan brutal, no? Perquè té un doble valor. El primer, el valor que a Burgos l'any 38 es projectés un desembarcament precisament a la nostra vila, per una banda, i per una altra la quantitat, que això ja us ensenyarà més detall, ho passaré ràpid, la quantitat d'informació que va aportar, perquè amb aquest dossier estava ple de fotografies que havia fet l'espionatge. A part del document, les fotografies que es van fer des del submarí, les fotografies que van fer també quasi tot des del submarí, les fotografies aèries, vull dir, van fer... Això és l'Hospitalet, mireu. Això és el riu Llastres i tots aquests punts que hi ha aquí són punts que estaven, espais que estaven fortificats. Ells van dir, aneu al tanto que aquí hi ha una bateria d'artilleria. Aneu al tanto d'aquí i allà. Va. Tot això és la documentació. Ara faré una miqueta de història ficció perquè això és una de les coses que he anat descobrint els últims temps. Perquè no, la veritat que no ho tinc treballat, però bueno, jo crec que avui és el dia per comentar. Sabem que els Heinkel, abans he parlat del Heinkel 111, el Heinkel és un bombarder que al gener del 39 va caure un bombarder al Junquet, davant de l'edifici Sant Roc, l'Arenal, la platja aquella de l'Arenal, no? La platja de l'Arenal. Allà hi va caure, va haver
un Henkel 111 va ser tocat, hi ha diferents fonts, uns diuen que, bueno, les defenses de costa, d'altres que va mentre es bombardejava Tarragona, i va fer cap aquí, pam, a l'Arenal, no? I cau, baixen dos pilots, dels tres van morir dos, en diferents circumstàncies, però és una història, és una miqueta així. Dels tres pilots que baixaven, dos van morir, un es va salvar, però bueno, va ser, bueno, un desastre, com tot, no? El que passa que jo sempre havia sentit parlar de que el Rafael Isern, el coach, sempre m'explicava la història. Ell sempre em deia, mira, al fons, va caure un avió, i va caure, i bueno, van recuperar la roda, però el dia següent, tot just el dia següent de caure l'avió, ell sempre deia, és que el van desballestar, és que el dia següent no quedava res de l'avió, només una roda que van poder agafar els altres, perquè el vam servir per un carretó. Hi havia economia de subsistència, no? Encara està el carretó, encara funciona amb una roda d'un Henkel 111. I ho guarden, i bueno. La qüestió que ell sempre em deia, al fons, era el Granuja, el Granuja. Ell sempre repetia que el Granuja. I bueno, s'hauria de profunditzar en el tema del Granuja. He recuperat una fotografia del Granuja, però una de les coses que més m'ha sobtat ja no és només el cas del Granuja, sinó és aquesta foto d'aquí. Aquesta foto és el Granuja fotografiat al Passeig de Gràcia. I lo bo és que la va fer Robert Capa, un dels grans fotògrafs, bueno, era quasi un pseudònim, Robert Capa. Aquesta fotografia la va fer Robert Capa al Passeig de Gràcia, per especial, perquè estava al costat, no? I va sortir i va fotografiar el Granuja, i es va recuperar dins de les 3.000 negatius que es van recuperar de la maleta mexicana de Robert Capa, doncs va aparèixer aquesta fotografia, i aquesta fotografia és titulada El Granuja. Probablement, i el que passa que això és fer volar colom, sigui el Granuja que va caure aquí a l'hospital. No ho sé segur, però bé, crec que ja almenys hi ha una possibilitat que s'hauria de profunditzar en aquest tema, no? Però bueno, si podem aconseguir, es pot confirmar que tenim una fotografia d'un dels fets de l'hospitalet. Bueno, la guerra ja va passant, no? I el govern republicà, la república va perdent la guerra a poc, no? Franco tenia un gran exèrcit. I el López Bravo, amb la 105 divisió, entra el dia 14 d'abril al Coll de Balaguer. I el que estava altament fortificat, però el dia 15 d'abril entren a l'hospitalet. I aquí una miqueta. Però després van venir dues coses, que també les diré una miqueta, perquè clar, tampoc pots enrotllar gaire, no? Van passar després, ens van venir dues coses. La causa general, i bueno, primer la retirada i la causa general. Ara diré una coseta de la causa general. Una cosa que més m'ha sobtat de la Guerra Civil és les poques ganes que té la gent. No explicaven res, va ser tan traumàtic que ningú explicava res. Però jo em vaig quedar al·lucinat un dia, un amic que es diu Òscar Pinto, ell es va copiar, va anar a un arxiu militar i va fotocopiar totes les causes, tots els judicis que va haver després. Perquè clar, a l'acabar la guerra es va fer un judici general a tot aquell que havia participat, a veure si bueno, molta gent va haver de pagar les seves penes, no? Però tota la gent que havia participat i havia sigut fins a la causa republicana. Doncs aquesta és la causa, el judici contra el meu oncle Miquel. El germà de l'UAB, Miquel Fornós, mai s'havia enterat ningú de res, ningú sabia res, no havia dit ni una paraula. I comencem a llegir la causa, resulta que va estar al camp de concentració de Padrón, a la presó de la Corunya, després a la de Tarragona, jutja per l'assassinat del rector de la Bisbal. Bueno, van tenir un mal de cap, perquè ell no l'havia matat, el van caçar, que va ser denunciat, Però la qüestió és això, que ningú es va enterar, ningú sabia de res, i el dia que van veure la casa d'allà, de l'Enric, van dir, hòstia, el Miquel, doncs què passa, què va passar aquí, no? Doncs bueno, va estar a la Bisbal tothom intentant buscar el rector, on parava, que no estava mort. Però ell se li va acusar que havia matat amb ell i a la Minyona. I així, molts casos de gent de l'Hospitalet, uns van tenir més sort i altres no. Però la qüestió és que van passar per la presó, no? Això s'havia de dir. Després de la guerra es va passar
es va passar tothom allà i va molta gent que va patir la repressió, no? Ell, mira, afortunadament, va quedar marcat ja, perquè mira, aquest és un milicià, però bueno, almenys va salvar la vida, encara que es va passar una temporada a les diferents presons, no? I ningú es va enterar a la família. Aquí és una foto ja, afortunadament, de l'oncle Miquel, ja després de la guerra, ja després de sortir de les presons, no? I jo crec, i ara ja voldria acabar, el que passa que només volia fer un petit esment, això de ficar-li cara. Després intentaré posar un vídeo si me'n surto, perquè jo en la informàtica estic barallat. Però bueno, he portat un vídeo que serà curtet, però bueno, ho intentaré. No sé si m'haurà d'ajudar el Santi, el tinc aquí a prop. Però bueno, intentaré posar un vídeo, a veure si me'n surto. Però jo volia avui ficar sobre la taula una de les figures més desconegudes. Això. Per això he ficat la Guerra Civil a l'Hospitalet alguns rostres oblidats. Aquest és el nostre alcalde, l'alcalde de l'Hospitalet durant la Guerra Civil Espanyola. Els tres anys de guerra, que es deia Josep Castellví Vives. Era l'oncle Paleta, i era Paleta, i jo simplement avui doncs volia... Bueno, aquesta persona va haver de marxar, vull dir, pocs dies abans que entressin les tropes de Franco del dia 15 va haver de fotre el camp, perquè clar, ell estava marcat també, no? O sigui, l'alcalde republicà, ja m'explicaràs, no? Abans a l'Hospitalet hi havia l'alcalde, que generalment acostumava a ser de Vandellós, i a totes les poblacions, o les petites poblacions o aldees, doncs tenia el seu alcalde pedani que el representava l'Ajuntament, doncs aquest és el cas. I bueno, jo almenys avui volia deixar sobre el paper la figura del Josep Castellví, una persona que, bueno, que per qüestions polítiques no va poder tornar al seu poble fins a 1974. I encara va passar un desastre, perquè com tots, Argelers, Sant Ciprien, els camps de concentració, enrolats després als exèrcits francesos per lluitar contra els alemans, un desastre, van passar un calvari. La qüestió que aquest senyor, el Josep, el van confiscar, ja com era rojo, li van confiscar la casa, li van tornar ja a l'arribada de la democràcia i va poder tornar a l'Hospitalet doncs, a l'any 74. I ja està, només volia ficar aquesta figura. Ara intentaré posar un vídeo que avui volia que vingués al fill del presoner, l'Àngel Díaz, però no li ha estat possible. I m'ha enviat un vídeo, ell i el director de cinema, amb el que en principi explica la seva peripècia, encara que no és molt escurtet, però explica la seva peripècia al camp de concentració d'Hospitalet, i m'ho ha enviat i diu, bueno, jo ho ficaré, si no capaç. Además fue la primera, fue la que sufrió en el campo de concentración de Hospitalet de Vietnam. Sí, él venía ya desde Montjuïc, allí había pasado también los suyos y las chicas de Barcelona también. La verdad es que fue muy complicada todas las peripecias que pasó desde el principio, pero bueno, allí cuando llegó a Hospitalet de Vietnam ya iba disminuido de su resistencia habitual por las cosas que habían acontecido previamente en Barcelona, en el Castillo y en otros sitios. No, pero bueno, ahí llegó en abril de 38. En abril de 38, correcto, sí, a mediados de abril, pero creo que era la fecha exacta, creo que está registrada, me parece que es el 14 o algo así. Creo que era con un tren que venía cargado de prisioneros porque pretendían hacer una serie de trabajos defendiendo toda la costa de Tarragona de los posibles ataques que podrían provenir de la parte de Levante por parte de las tropas franquistas. Entonces decidieron en un momento determinado recoger prisioneros de Barcelona y otros de la parte de Valencia
Y los juntaron allí en Hospitalet. Allí se juntaron 12.000 prisioneros aproximadamente, se lo dice mi padre. No, la verdad es que la llegada de él se produjo ya anochecido ese día. No, cuenta que el traslado desde Barcelona allí a Hospitalet, eso fue una epopeya, también por las malas condiciones de hacinamiento dentro de los vagones, como los conflictos médicos. Y fue a parar allí, al pueblo. ¿Cuánto tiempo estuvo? Alrededor de unos 4 meses o 5 meses allí. Lo que sí parece ser es que él se le quedó muy grabado aquello, que tenía muy pocos años, bueno, pocos años, tenía ya 18 años o algo así, pero se le quedó vivamente grabado el reflejo del catolicismo de ese pueblo, ya asesinados. Y verás, dice, en la misma carretera, dice, a mano izquierda estaba la plaza, allí nos quedamos todos, en la parte izquierda había un arco que daba otra plaza interior. Esta con un pozo en el centro. Este pozo tenía un cubo con el que los vecinos sacaban agua. Al amanecer del primer día oí llorar a mi lado y vi que había un chico muy joven, el cual se quejaba amargamente porque su padre le habían detenido y se preguntaba entre sollozos que por qué se lo habían llevado. Luego oí decir que al parecer había quitado un bote de leche para alimentar a su hijo que estaba enfermo y llevaba sin comer varios días. El hijo lloraba porque decía que lo iban a fusilar y pedía a uno de los guardianes entre sollozos que lo llevaran. Creo que este chaval no tendría más de 12 o 13 años. Efectivamente, lo mataron. Los que se lo habían llamado contaban a la vuelta que al fusilar a su padre el hijo se le tiró llorando encima del cadáver de su padre, abrazándose tan fuertemente a él, que al intentar separar al hijo para enterrar al padre y ver que no podían, lo mataron también, junto a su padre. Los prisioneros sacados que fueron a enterrarlos vinieron contando todas estas cosas. Los prisioneros fueron los que lo enterraban. Y los fusilamientos, dice, los hacían los guardias maños, gente procedente de Aragón, para enterrarlos. Sacaron presos de los que allí estábamos para enterrarlos al cementerio del pueblo que estaba cerca, en dirección a Valencia. Y explícanos el bombardeo, ¿cómo...? Sí, de vez en cuando pasaban allí las pavas de Mallorca y bombardeaban. Bombardeaban porque el campo estaba pegando al pueblo. Y entonces, pues, las bombas iban a caer casi siempre en el campo de concentración y casi a lo mejor lindando ya con el pueblo. Uno de esos bombardeos, uno de sus amigos que estaban allí, un grupo de cuatro, entre ellos más allegados, su barra, no salió volando por los aires y cogieron los restos en un galón. No sé si la cabeza fue a parar a la plaza del Codo. También murió en aquel bombardeo, murió también uno que se llamaba Ibarra, que creo que era del pueblo. No, perdón, Ibarra no. Tal Blasco, que creo que era del pueblo de allí, de Hospitalet. Y otro guardián, que le llamaban el Avi, que era una buena persona, según dice mi padre. Que le decían el Avi porque era el más. ¿Y cómo fue el fin de la estancia de tu padre en el campo de concentración? Pues se produjo, después de 4 meses, habían avanzado ya mucho en la construcción de la defensa de aquella, que llegó un momento determinado que pues los jefes pensaron que había que reforzar otras zonas más al norte. Y en un momento determinado pues dijeron que recogieran, que las cosas que faltaban por terminar ya vendrían otros y las terminasen para terminarlas, y los 500 escasos que quedaban con vida pues los llevaron hacia Cadaqués, hacia Rosas. Bueno, y después de esta aventura, tu padre vivió muchas otras aventuras. ¿Fue detenido también por el Ejército Nacional? Sí, la verdad es que aquello fue epopeya a dos bandas. Incluso se vio de cara al parador con los nacionales también, porque pues gente mala y gente buena hay en todos los sitios, evidentemente, y así lo dejó puesto también. Y más de 40 años después, él grabó todas sus memorias en una serie de cintas de cassette. Correcto.
la existencia nuestra de lo que se queda esa historia reflejada ahí, para que no se perdiera. Y bueno, pues eso es el momento ahora, a lo mejor, de exhibir el debate acabo con algún fin, como dice mi padre, de que hechos semejantes no se vuelvan a producir. Ja està. Volia passar-ho perquè li hauria hagut agradar estar amb nosaltres avui. Per nosaltres és un gran document. Si no passa res, doncs, bueno, el llibre està escrit i s'està treballant ja actualment amb el documental i a diferents zones, i es tractarà de treballar en profunditat tot el tema, un dels temes més importants de la nostra guerra civil, que és el famós camp de presoners de l'Hospitalet de l'Infant. Bé, jo només volia deixar testimoni d'aquesta història que s'està treballant i que a poc, doncs, bueno, poc o molt, anirem recuperant. Ja està, jo amb això acabo, s'ha acabat la tortura i ja està. Moltes gràcies.